Un moment. Però... Llum. Què fas? Jo, mira, en Montoro va venir amb un tractor, en Parícia amb la moto. Jo venc en lo que tenc a casa meva, una bicicleta de la meva filla de 2 anys. Ja, per la talla ho havia intuït. Sí, gran no és. Escolta, i tens de canviar-te, no has tingut, no? No, és que jo en aquestes hores donc, llum, donc. Ja, però has de sortir a tele, un poc més arreglada. No, i duc aquí un pot de brutó, bé. Dur brutó de moc i això m'agrada, està molt bé. Jo, mira, jo és que estic en sa merda, o sigui, estic a sa merda absoluta, tenc 2 criatures, són molt petites, són molt bebès, molt seguides, tot malament. M'ho vares dir. Ves alerta, però tu... Però per mi, venir avui és com un mes de vacances. I jo he pensat, Llum, que avui farem la nostra festa particular. Uns xupitos de llet, perquè jo en aquestes hores vaig a dormir. Aleshores, uns xupititos de llet. Així tal qual. No me l'omplic del tot, que me puja molt, això, la llet. Alerta, que no te facin digestió. Bé, la qüestió és que jo venc aquí a contar-te trucs de la maternitat. Venc a explicar el que he après de la maternitat, perquè ho he après a base de prova-error i així les altres mares no han de passar per la mateixa merda que he passat jo. Jo som la xerpa de la maternitat, el servei públic de la maternitat a Balears, Maria Montessori del Pla de Mallorca. Mare meva, quanta responsabilitat de cop, eh? Correcte, tot això són maneres elegants de dir que som una pringada, bàsicament. Que estàs en sa merda, això mos ha quedat molt clar. Sí, ho he dit moltes vegades, no? Sí. Avui te duc un tema molt important, te venc a xerrar de sa mare millennial, feminista, animadora sociocultural i defensora de la cultura més nostrada. Venc a xerrar de les cançons infantils. Són super! Aquest és el primer consell que vos don. Atenció, pares i mares de Balears, alerta en les cançons infantils. Anem a escoltar una cançó que és la de El lleó no me fa por. La coneixes? Està molt xula. Jo no la cantava en aquesta, però... La cantaves aquesta? No, el meu fill no devia cantar mai aquesta, però és igual, és igual. Està molt bé, no? Està molt bé? Super, és com molt dolça, molt... No, Llum, no, tu has viscut enganyada, també. O sigui, has viscut enganyada. Jo l'altre dia els hi cantava a les meves filles aquesta cançó i de sota me'n vaig donar compte d'una cosa i jo vos he duit aquest material de cinema verité, o sigui, això és real. Va, la lletra. Bueno, un vídeo que te duc. Val. Un cas real, meu, amb les filles, m'entens? Val. Et sona bo, però és de veres. Vinga. Vinga, una altra cançó. El lleó no em fa por, pa mi pipa. El lleó no em fa por, perquè som bon caçador. No. El lleó fa por, o sigui, el lleó viu a Àfrica. Aleshores, a Àfrica no ha d'anar un caçador a caçar un lleó. Pobra nina, te mirava com dir... Ja, però és que clar, el lleó... Què dius, mama? El lleó no s'han de matar, no s'han d'anar a matar allà, saps, a l'Àfrica. I jo vull ensenyar aquests valors a les meves criatures. Mira, jo t'he propost 3 finals per aquesta cançó. Va, o sigui, canviant la lletra. Canviam. Va, vinga. Soc bon caçador, no. Podem fer el lleó no em fa por perquè no vaig a l'Àfrica a matar lleons. Per exemple? El lleó no em fa por perquè visc a Muro i no n'hi ha, no. Molt bé. Correcte, aquesta és xulíssima, m'encanta. El lleó no em fa por perquè el veig per National Geographic i no pot sortir de dins la tele perquè està dins la tele. Ui, aquesta és un poc com aquella de na Shakira. Correcte, aquesta és molta informació. Se de Muro. Gràcies. Molt bé. I d'aquesta la farem... Va, d'aquesta li canviant la lletra. Una solucionada, ja te pot llevar una motxilla, ja te la pot llevar de damunt. M'agrada. Tenc una altra... Una altra cançó? Anem. Posa-la. Plorau, ninetes, que saps estar malalt. Tu dius ruc? Ja, però jo li dic casa, perquè jo soc de Mallorca. Té mal a la poteta... I tu també ets de Mallorca, i el ventre li fa mal... Bé, moment, però plorau, ninetes i nins, no? No només ploren les nines, i no només cuiden les nines, els nins també cuiden, o no? Clar.
Què t'apareix? La meva filla gran matroleja, perquè son pare és català i li ensenya que és ruc, i li diu maco, maco, maco de què? Sí, maco de què? Guapo de tota la vida, no és vera? Clar, t'estàs carregant amb molta responsabilitat. Ara ja començam amb coses lingüístiques també, o sigui, no només de semàntica, sinó també de forma lingüística, dialectals. Això serà, sí, següents programes. Entenc perquè vens en xandall, ara cada vegada t'entenc més. Clar, no t'entenc de res més, només de pensar. Aleshores, una cosa, què vol deixar de plorar un ninetes? Tothom plora, no? Tu no plores, també plor. Els xicos no lloren. Molt bé, d'acord, gràcies, Llum. Ja te cridarem. Tu què creus, que la podrem canviar o no? Jo crec que sí. Jo en tu crec que tope. Tenc una proposta. Atenció. Idò, plorau, plorau, nins i nines i persones no binàries, que s'has està malalt. Té mala sa poteta i el ventre li fa mal. No? Però, les coses com són. Bravo! M'aplaudeixes? Que som el trio, m'aplaudeixes? Carinyo? Vinga, tu, no me vols dir. Molt bé, les tenen ben ensenyades, Bravo, molt bé, molt bé. La petita no me volia aplaudir, bé, ja que sé. La petita no deu entendre per on li pega el vent en aquest. Correcte, però bé. Dóna'm el plàtan i passa de jo, ja, ma mare, que m'estàs torrant l'orella. Ho estic fent malament, no, Llum? No, jo no te dic res perquè la cosa pitjor és que te venguin a dir com faig les coses quan tens fills. Ara en xerraré. Perquè treus les ungles, que me deixis. Sí. Acabarem prou amb una cançó infantil que jo me n'he donat, que és tan masclista que no la cantaria ni en Pablo Motos. Ah? No passeu pena, jo la vaig arreglar. El gall i la gallina estaven al balcó. La gallina s'adormia i el gall li fa un petó. Petó! Però si està dormint no li pot fer un petó. Si dorm no se pot fer petons, que no? No, si se dormen has de demanar el consentiment. Despertar, despertes. Li has de dir, gallina, em deixaries, si us plau, que et fes un petó? Correcte. O sigui... Exacte. I jo ho vaig arreglar així. Jo crec que Maria Montessori estaria orgullosa d'això. Mem. Me podeu dir per què hi ha tantes cançons infantils sobre assetjament? Després mos queixant de reggaetón, no? Que reggaetón no sé què propicia... Però si el manco diuen, ai, si tu quieres, te pongo en 4K, 4K, 4K. Si y te doy con mi pico, y te doy con mi pico por acá, pero por si acá. Pero si tú quieres, pero si tú quieres. Si tu quieres, exacte. Si tu quieres, te beso con mi pico. Buf, sort que el meu fill ja és gran, perquè ara mateix aquesta feinada no sé si arribaria a ser mare millennial. És important fer-la. És important ser bona mare. Pare, millennials, escolteu bé les cançons de les vostres criatures perquè poden tenir missatges que no vagin... endemoniats. Exacte. I deixeu-vos de gall i gallina i això. Molt bé, no mos fixàvem amb això, però bé, jo a la meva època tampoc se fixava, mon pare i ma mare amb això, i tampoc he sortit tan malament. Sí, li pot dir en Errejón, això? Bé, és un poc posterior, però... Més consells, Anne, que vulguis fer? Sí, darrer consell d'avui i és exclusiu per les mares millennials. És aquí la meva càmera, no? Sí. Estimada mare millennial, m'arreglaré una mica. Estimada mare millennial, no siguis mare, sigues pare. Com? Sí, això és una mica estrany, però és concepte, però te l'explic. Si tu ets mare, no tens res a fer. O sigui, estàs en sa merda, ets la dolenta, saps? Ets la que està malament del cap, la teva sogra xerrarà pestes de tu. Ta mare no entendrà res de lo que fas, perquè t'ets les coses a trossets, les menjar dels fills. Tu ets la que sentirà la culpabilitat, no? I diran, ai, que té mamitis. No, mira, perdona, el que té és que l'he parida i l'estima més està en joc en tu, cap de fava del font de pa que t'acaba de conèixer i li estàs tocant els cabells com si fos un cosset. I damunt li ha donat un xup-a-xup. Correcte. I no em pot prendre xup-a-xup. Perquè té sucre. Ho veus? I els pares i mares millennials no donam sucre. Tens rebot. Així, recolzant a tope. Sí, però si ets un home és diferent. Un tio és molt fàcil que li digui no, padrazo, saps? Sí, clar, el meu company va amb la seva nina per carrer... la seva, que... Les dues. Les meves, no? I la gent li diu, padrazo, no? Dues, Clar, i anem en el cotxe doble, una dalt i una baix, no? I les ties, te juro, se giren i ja, uau, padrazo, saps? Li miren el cul. Li miren el cul, Jo, quan vaig en cotxet, vos he de dir, vaig amb un parell de coses a la mà, la maleta, tota banyada, suada, i mirant de treure les targetes d'embarcament a l'aeroport, i a mi el màxim que me diuen és, mira la loca. Ni tan sol t'ajuden. No, res. A veure, millor sa pare. Res, sí. I jo crec que la meva pare, és una teoria que tenc, que trobes, jo crec que la meva pare podria dir, l'altre dia vaig matar la meva filla sense voler. La du en cotxe, sense cadireta, ni cinturó. Vaig tenir un accident per excés de velocitat. Anava borratxo, el dematí, quan la duia a l'escola. I la gent li diria,
Uau, la dus tu a l'escola, quin padrazo, no? Sí o no? Tens tota la raó. Gràcies. Tens tota la raó. Gràcies, jo. Reivindiquem. Segueixes a ser spa, tu, ara, avui vespre, no? A l'espa, què és No això? hem vist un missatge en el teu home. On són les nines ara mateix? Ah, amb el seu padrazo. Són un padrazo. Pues venga, padrazo. Mos hem Chupito. deixat a tal, xupito.